Ben, disculpa, però és que ens està demanant pas el Jordi Borràs, que ens podrà explicar exactament què ha passat amb aquesta detenció del fotoperiodista Carles Palacio. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. A veure, explica'ns què ha passat, perquè hem llegit la teva piulada, hem vist també les imatges d'aquesta detenció. On éreu i què ha passat exactament? Doncs mira, sortíem d'un bar de la plaça de la Independència, que hem anat a prendre refresc després de fer guàrdia tot el matí, a menjar alguna cosa, i en sortir, bé, ens estàvem despedint perquè al vespre doncs ens tornàvem a veure, a cobrir la manifestació que hi ha ara a Girona, i quan hem tirat un cap a cada banda, he sentit que em cridava Jordi i he vist que quatre homes de paisà l'empenyien direcció a un cotxe, un Citroën C4, l'han posat a dins sense més explicació. Jo, intentant anar cap a ell, m'ha parat una parella, un home i una dona, de quieto, quieto, i quieto, quieto, què? Qui sou? Que sou policies? I llavors han dit, nada, nada, s'han posat, bueno, han desaparegut del mapa i s'han emportat el Carles. A la que he tret la càmera per fotografiar el cotxe, s'han tapat amb un buf i ja està. I no s'han identificat en cap moment, és a dir, poden ser policies o no. Vull dir, el que jo he presenciat és un segrest, directament. Ja, és el que t'anava a preguntar, perquè pel que estaves explicant no s'havia verbalitzat si són policies i t'havien ensenyat la placa. Això no ha passat. En el meu cas, a mi no se m'ha identificat ningú ni he vist cap placa. Jo dedueixo per la manera d'actuar que era un operatiu de la policia espanyola, a més un operatiu com a mínim de 6 agents de paisà. Tampoc saps... Que això vol dir que l'estaven seguint, sí. o que l'han anat a buscar perquè sabien on estava. Tampoc saps què li han dit en el Carles Palacio en el moment en què se l'han endut, perquè aquesta conversa no hi eres tu, perquè estaves una mica més lluny, no? És a dir, a hores d'ara el que sabem és que fa... No, estava a uns metres... Sí. Digues, digues. Jo he vist que se l'emportaven, que l'arrossegaven directament cap al cotxe, l'han posat a dins del cotxe, he deduït que l'estaven detenint. A més, ell, hem estat treballant tot el matí aquí a Girona, ell el dia 1 d'octubre va estar treballant a Girona, és un excel·lent professional, qualsevol persona que el conegui, a més el Carles aquí a Girona és molt conegut, és un fotoperiodista col·laborador de la Directa, del Nacional, del Temps, vull dir, és una persona coneguda, un molt bon professional, i vaja, això marca un altre precedent d'abús policial, no? Perquè demà aquí de nosaltres ens vindran a buscar, no? És a dir, per què detenen un periodista que està exercint les seves funcions? Deixa'm que traslladi aquesta pregunta a l'advocat de la taula, el Josep Manel Silva, a veure quina explicació pot trobar ell a una detenció que es practica d'aquesta manera que estaves tu ara mateix descrivint i relatant. És a dir, una persona que surt d'un bar de prendre un cafè, un refresc, el que sigui, i que té quatre persones, la posen dins un cotxe, que explicava Jordi Borràs, que a jutjar pel que ell ha vist, tal qual està explicat, és un segrest, perquè aquí ningú s'ha identificat com a policia. La pregunta és aquesta, Jordi, algú s'ha identificat? És que aquesta és la clau, si no s'identifiquen... A mi no. A ell no. A mi no. Jo quan a la parella que m'ha barrat el pas els he preguntat si eren policies, m'han dit nada, nada, i han desaparegut del mapa. I en el Carles et consta si s'han identificat? Jo no sé si amb ell se l'han identificat. Això és el que t'anava a preguntar. No ho sé, no ho he clar. És a dir, jo el tenia amb ell de cara, els agents d'esquena, i entenc que sí. La resposta a la teva pregunta és que, òbviament, el modus operandi ho era. S'han d'identificar. S'han d'identificar, eh? Per suposat. Això està clar. I explicar el motiu de la detenció. Identificar-se, explicar el motiu per qual l'estan detenint, i per tant, això és un segrest o una detenció il·legal, perquè explica el company Jordi Borràs. Per tant, en aquests moments no sabem on és Carles Palacio, Jordi, no et consta, tampoc a tu, has tingut oportunitat de trucar-lo, ni això. Quanta estona fa que ha passat? No ho he ni provat, ara estem davant de comissaria de la Policia Nacional, esperant alguna notícia. Hi ha avisat el seu entorn, advocats, companys periodistes, el sindicat, ell és afiliat a l'UPIF, al sindicat de fotògrafs. Vaja, espero també que el gremi es pronunciï, perquè això marca un precedent molt greu. Una cosa, Jordi, per si ho he entès bé, dues persones a peu que t'han barrat el pas i quatre que han acompanyat el Carles Palacio dins del cotxe. Era així? O els dos que t'han barrat el pas han entrat a dins del cotxe, també?
No, els dos, quan he mirat ja aviam on estaven, ja no hi eren, però el cotxe no havien pujat. Ja no hi eren. Per tant, tu no els has pogut demanar cap explicació a aquestes dues persones de dir, però vosaltres qui sou? Per què us heu endut el meu company? Vosaltres... No, perquè no. Jo a la que he tret la càmera... Ja han marxat. He fet quatre fotos del cotxe com he pogut. I quan els he buscat per demanar explicacions ja no hi eren. Ja no hi eren, d'acord. Jordi, estem en línia directa. Qualsevol novetat que hi hagués ens agradaria saber exactament què ha passat i treure l'entrellat també d'aquesta detenció, que es produeix, a més, en un dia molt mogut en aquest sentit. Jordi Borràs, moltes gràcies per el teu testimoni. Bé, els esdeveniments s'han succeint. No sé si volies encara afegir alguna cosa, perdona, que t'he tallat perquè en Jordi marxava. Al final de tot.